Hola a tots i totes, benvinguts a una nova pràctica amb l'Audacity. Avui farem una pràctica molt rapideta que consisteix en generar un silenci. Per fer això obrim l'Audacity i obrim l'arxiu on vulguem generar el silenci. En aquest nostre cas serà la pista d'àudio de proves. Obrim, acceptem i ara escollim en aquesta zona, que ja m'heu escoltat diverses vegades que se'm sent a mi parlar, heu de posar el cursor en un d'aquests llocs, en el que vulgueu. I ara generar un silenci. Li generareu un silenci de 10 segons. Cliquem aquí 10 segons i acceptem. I veurem com des del segon que hem escollit fins 10 segons més tard, gairebé el 14, es genera un silenci, una línia blanca. Plana, perdoneu. Un cop fet això, simplement hem de exportar com a WAV, com hem fet les altres vegades, i ara li afegiu el títol amb silenci. L'adhesem a l'escriptori. Recordeu que ara ens surt aquesta etiqueta de les metadades, no fa falta que posem ni l'artista ni res, simplement tanquem i ara si voleu aneu a buscar el vostre arxiu, en el meu cas està aquí, i el cliqueu 2 cops per veure si realment a mig del meu parlar es genera un silenci. Molt bé, doncs fins aquí el vídeo de generar un silenci.